He perdut en Blai per sempre. Per sempre, Marta! Som la seva cosina. La Rosa ha sofert un accident de trànsit. És greu? És morta. Deixa'm ajudar-te, Laura. A sa pau no vol dir que estigui disposada a aguantar-ho tot de qualsevol manera. Estic farta que tothom me digui que me tranquil·litzi. Tu fes la teva feina i troba la Clàudia. Les coses no funcionen així, Miquel. Posa't tranquil. Llàgrima de sang. Avui vespre, a IB3.